son dins un forat al coixí. Territoris enfonsats, illes que mai van ser aquí. I els planetes perduts a l'observatori, menjats dels seus ulls, cobrien de ciutat. I somia tot l'home del cel. Era tan real i lluny, deia que el món era bo, n'apuntava cada segon, que no calia cap artefacte, que un silenci em feia por, que fos tan lliure com un tornat, no tenir que no tingués por, que al matí no el recordaria. I s'enduia tot l'home del cel. Era tan real i absurd. Ens conèixer un cop l'home del cel. Era tan real i lluny. Gràcies.